Respirar amb llibertat. Fa quant que no respires profunda i lliurement. El nostre dia a dia frenètic ens deixa pocs espais per parar, respirar i anar endins. Per això hem preparat aquest retir de tardor, un cap de setmana on poder aturar-se, desconnectar i deixar caure tot el pes del bullici quotidià i així respirar amb plenitud. Practicarem Hatha Yoga integral, farem èmfasi a la respiració. Cada participant s'endurà un procés personalitzat de pranayama i també farem banys de bosc per respirar aire pur i una celebració ben entranyable de la castanyada. I tot això en un entorn de natura exquisida que et convidarà a reconnectar amb la teva pròpia naturalesa. Aquesta és la via del ioga, un camí de calma i claredat mental. A la Bartra, a les muntanyes de Prades. T'esperem!